Com instal·lar el WordPress al panell de control de DynaHosting. Un cop dins del panell entrem a Hosting i un cop dins de Hosting, al menú de l'esquerra, entrem a Apps autoinstal·lables. Aquí busquem en aquest lloc de recomanats o a CMS WordPress i cliquem a configurar. Sempre instal·larem el WordPress a l'arrel del hosting. Les dades bàsiques són el títol de la pàgina, hem de posar llengua d'instal·lació català, un email de la persona administradora que posarem el mail d'alta per ser-ho més fàcil. A nom de la persona administradora ficarem administrador o un nom propi i la contrasenya que pot ser la mateixa del panell de control o una nova. Ara posa iniciat la instal·lació de l'aplicació WordPress en el hosting de mparedes.cat i si anem una mica més avall veiem que el procés d'instal·lació de WordPress s'està duent a terme amb un 1%. L'usuari que li hem dit que farem servir i la contrasenya que li hem dit que farem servir, cliquem a Login i ja estem dins del panell de control de WordPress per iniciar l'edició d'aquest WordPress.